som els nens i nenes de sisè i us presentarem els pastorets. Ai, quina por que tinc, jo vull tornar a casa. No sé qui estan dormint aire, home, bé, però que trobarem el camí si Déu vol. Jo tinc por. Ai, veus el llop? El llop! On el veus, el llop? Allà al fons, veus allò que es belluga? No veus, que es bellugui, com no siguis tu mateix que estàs tremolant com una fulla. Vols dir que no és un llop? No, home, potser és una sargantana. Sí, fes-hi de broma, perquè jo et dic que d'aquí no en sortirem mai més. No sé qui estan dormint aire. El primer pagès que passi li demanarem el camí i llest. Sí, pots ben riure i no sents quina pudor de sobre. Això mateix estava pensant. Ai, un fantasma! No, home, no, és un senyor. Calla, que li demanarem si ens vol guiar. Qui és que destorba la quietud del meu bosc? Ah, vaja, és l'amo del tros. És aquest, que està més desbarat que un dimoni. Qui sou? Jo no aneu. Ja veurà... Respon de pressa! Quin por! Ui, quin geni, no s'enfadi, home, vol tan poca cosa. La ràbia se m'emporta. Respon d'una vegada. Qui sou? Som els veïnets de Gironella. I on és això? Miri, no es pot pas equivocar. Sap a l'amic de Sant Marc? Doncs giri a mà dreta, tiri amunt, després travessa el Llobregat, segueixi endavant i... Miserable, és que et burles de mi? No et facis enfadar, Llopet! Burlant-me de vos, Déu-me'n guard. Maledicció! Guarda de pronunciar aquest nom en la meva presència. Per què Déu-me'n guard? Calla! Ja prou mofes. Digues, on anem? Anàvem a Natzaret de Jaldà, perdó dels pastors i llogar-nos de Rabadà. I amb quina intenció feu tot això? No em facis enfadar, Amb la intenció de veure la meravella més gran que hi ha a la terra. També sabeu això vosaltres? La nostra desgràcia és segura. Veus? Ja no puc enfadar. No l'entenc que aquest home, per mi, que ha begut un xiquet massa. Serà veritat que el Sant encara ens vol avergonyir més? Què fa ara? Em sembla que compta les mosques que passen. I el Lucifer encara no ha tornat. La ràbia se l'emporta. I si les notícies que em duen confirmen tot això, tots coneixeran la fúria de la meva venjança. No sent més furtor de sofre? Deu estar serines a l'actes. Ai, quina por! Aquest per la cara som una llagosta. Serà un rebel a l'infern. Què hi ha? Què s'hi diu, Colmó? No sé pas com començar, estic ja tot em tremola. El pensar que una sola noia així es pugui humillar. Ja veuràs com la filla de venir no trigarà. Doncs ella ja sabia que és santa i que ella és tan santa i tan bella que ningú altre se'l pot comparar. Tot l'infern s'enrabiarà en un instant com aquest. Com es diu ella? Maria, I d'on és? de Natzaret. Tot això m'exalta per proclamar la mort, la guerra. No m'esperava menys de tu, senyor, que tot bull a la terra. Vencem. Però què veig? Qui són aquests dos milions? Ai, ara sí que estem bons. Ui, Rovelló, quin mareig. Mal viatge, tens raó, ja me n'havia oblidat. Tot ho hauran escoltat. Ai, Rovelló. Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cos. Au, atanseu-vos, tots dos. No us molesti parlar. Acosteu-vos tot seguit si no voleu que us enxafi, us rebenti i us esclafi com si fóssiu un mosquit. Ai, jo crec que moriré de por. Fes com jo, fes de valent. Que em crida a mi? Insolent, hi ha alguna cosa? Ai, jo. Vostre càstig serà etern, ja que mentre estàveu parlant no heu estat escoltant els propòsits de l'infern. Dispensi, però això no és veritat. Com s'entén? És que soc sol que esclaten, és mai encarat. Aquí, doncs, de la parella, aquest sofrirà el turment. No senyor, tampoc hi sé més que te'n puga cada orella. Ja prou de parlar. Vull dir... Que callis de seguida! Veu, no sento, i tant com crida. Sóc jo que no et puc sentir, Lucifer, fes el planador i bullent la caldera. Ai, quin fi ens reserva. Fregits com el bacallà. Amb oli i bullent fregit, quina fila que farem. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esquerdi la terra!
Molt bé, molt complagut. He escoltat la cançó i he conegut poc del vostre ser institut. Aviat les ordres hem de capgirar. Ara poden ja parlar els 7 pecats capitals. Aquí som, Satanàs, i no em penso que cal dir que estem disposats a obrir tot allò que ens mana. Jo sóc la supèrbia, però no posa l'escull, que la supèrbia i l'orgull li porta anys. Jo soc el meu poder sobre l'home no té fort, li regalar-me del punyal i a matar i trobarà flor. Jo sóc el diable corrut i a la meva tentació no hi pots comptar, almenys els homes que jo he perdut. Jo m'enveja faig donar la vida i menys pres l'òrric, torno a misera de llavors i bo per cremar. Jo ensenyo en la carn mortal els desitjos apilons i desvelo les passions i sóc qui fa més mal. Sense ser per a tot i mostrar molta peresa, jo l'infiltrant la paresa, que es torna mandrós. Jo fill i amb malícia sóc una moneda d'or que l'home fa néixer el cor amb formita de vall. Vostres armes triomfaran, estic segur que fins ara ningú hi ha posat gaires roses. I si és cert, com va dir aquests dies, que aquest esperat Masies salvarà tota la gent. No he de fer més que entaular. La batalla ben de seguida, que amb aquesta tropa decidida, estic segur al seu guanyar. I vosaltres, fogueiners, estigueu actius i feiners. El foc heu de revifar d'aquesta grossa caldera i encendre bé la llenya per poder no l'incendiar. Vostres ordres complirem. Ai, jo estic mig il·lusit. Home, li vull afegir quina fila que farem. Atura't, Ricard, malgrat. No, i quin ensol tan bonic. Oh, veure'm aquí patir davant de la bondat. Les teves actes infernals les podràs posar en joc, però no arribarà a teu poc a superar Nadal. Teu pare prové en què es vagi pensant el dia un poc mesos vingui el seu fill de Déu que ara néixer la Maria. Maledicció! Veure'm així burlat! Home, li vull afegir i podeu afegir veurà. Ai, quina por que he passat, encara no sé ben bé si estiu o viu o mort. No, ja t'ho diré. Ui, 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 quin passi! Te n'has sentit? Doncs això vol dir que ets viu. Vaja, no facis mal, que ja ens hi han anat tot ben prim ja. Se n'han tingut d'aquell bon àngel. Tot caldint estaran maleïts. El que m'ha quedat és una gana. Ai, què veig, sí, ara sí que ho és, sí, o no, què? Però què veus? Sí que ho és, sí, el llop més pelut i menys gros que un bistó. Vine, home, que veurem el que és. Jo no vull dir només davant, no maig. Vine, home. Ai, que sensible, no vull veure. Mira el teu llop, rovelló. Me'l catxo la samarra peluda, quina por que m'ha fet passar. Déu vos guard. Vos. Calla, que vols dir tant, això? En què us puc ajudar? Volia saber si anem bé per anar al gener. Pot ser que sabeu tot això de la gran nova de No us escolteu bon home, per cert, com us dieu. Jeremías. Nosaltres rovelló i Joquet, per servir-los. Ja estem a prop de Nazaret. Feliçó que sigui escollit! Si vols que Maria és la noia més bonica de tot Galilea, guaita! Aquest també té bon anar. Sí, també perquè hi ha Jeremías. Bon dia, tingueu, com el temple fa. A què es feia el temple? Oh, deve ser la nova. Hauries casat a la filla de Joaquim i d'Anna Maria. I per donar-li marit al sacerdot a reunir tots els veïns de la comarca per reunir, per veure què és el fill per ell. Anem-hi, rovelló. Som-hi, no s'ha festat.
ningú altre que en Josep. Tot acabat per mi, Clement, Isabeló, filla meva, que no vull pas entristir-vos amb les meves penes. Us apartaria de mi com un leprós o un empestat. Una fama mi Dios. No són pas manies, no, massa certes. Doncs, Si ho haguéssiu de saber. doncs per què no ho contes? Escolteu, doncs. Veniu. Us en recordeu l'any passat de les primeres vegades que va aparèixer un llop a les nostres muntanyes? Massa que me'n recordo, va ser molt ràdio perquè a partir d'allà no va haver ni gall ni gallina. Jo sé el que va passar. En arribar cap vespre, quan tancava el ramat, em faltava una ovella. Avui, demà i el passat, em deia la llum. Sabeu? Desesperat, aquest llop s'empolia amb el pobre bestiar. I dir-vos, no sabria d'on sortir el pensament. Cap allà a migdia, comptant xais, els meus béns i un de menys hi havia. I jo boig i dement vaig dir d'un por d'aïda. L'ànima donaré per la pell d'aquest llop a qui ara mateix aquí el porti mort. No acabava de dir-ho, que es va fer l'explosió. Bum! Miro tot tremolant de por. I una ombra en forma d'home em diu mirant el llop. De la bèstia que et roba, pren-ne la pell, pastor. Ja que l'he matat jo. Aviat vindré a buscar-te. Just d'avui animant amb aquests pasturatges a l'hora puntual. Llavors va evaporar-se aquella ombra infernal. Aquesta és la desgràcia. Aquest és el meu mal. Pobre Josep. Des de llavors ja no sabut què era de tot. Pare, no ploris així. Ja et sé, quin dia el nou al terme? El 24 de desembre. Anant amb mi fill. Doncs, mireu, de tenir esperança, ja et sé, bona home com sou i amb una filla tan rebonica, no pot ser pas perquè va a la caldera. Ho dius per animar-me. En diu que sí pots ben creure. En diu que no el vaig llogar per veure'l tan aclarit. Em fareu tornar al meu Japó, però tingueu confiança que si el dimoni que us va encernar és el que em penso, tinc ganes de fer-li passar la por que em va fer passar en aquest. Un dia ens vam perdre pel got i ens volia afegir de viu en viu. Jo t'ho agraeixo, Ramadà, encara que sàpiga que no hi ha remei per mi. I sap, pare, deixa'l fer i no perdis l'esperança. Diu que em podríeu fer un favor? Us podríeu quedar recollint el ramat? D'acord, Japó. Llitet, que els quedarem sense berenar. Farem migdia, home. Pues doncs, adéu. Adéu, nosaltres ens aprofitarem per pensar. Ara te deixaré el meu sasasarro aquí com que després el tornaré. Aquest que sempre té qui crida, fent acudir l'àngel del bé avorrible. Ara veurà qui soc jo, ja que vull que bota a bota se li filtri al cos el mal que torna més dolent que un escultor. Al final, per aquests topònims, perquè els somnis que trauré. Que comenci la vostra obra, sigui superi al primer. Dos avalans de per vida. Un home com no he vist mai. Ple de força i de valentia, altres no ens criden, més fàcils de revelar. Si voleu menjar, fixeu-vos, que no us ha de costar res. Allí hi ha un sarró, preneu-lo, que d'on vol que res ple. Si vols ser ric com a Roma, no hi ha res com els diners. Per què no saltes i roba ni filles cada cop més? Que no vostè Josep, que aquell promès de Maria, poca fortuna no té, però sempre l'elecció divina. El seu és el millor que ningú no es treballar més.
Et fa manejar massa i la llista està molt bé. Revela't d'una vegada perquè els que criden sempre guanyen i criden tothom que balla, que els que criden són qui mana. La Isabel, la pastora, quina figura no té. Tot el duria gaire estona, ja saps com li cal saber. Ja amb aquesta noia una estona i ja no caldria dir res més. Crec que la victòria és nostra. Soc jo, qui més me'ls enduré? No podrem pas resistir-nos. Ja podeu dir que els perdré. Caurem mans amb ells. No hi ha res com el primer. S'aixecaran i gats com homes. Ja veureu com seran meus. Sigui d'una o de l'altra, la victòria nostra és. Sant Miquel és qui us parla, que els dimonis han marxat. Del que han dit tingueu confiança, perquè Déu està amb vosaltres. Gaudeu de la llibertat, que un no qui us farà. Quina sort més pesada, m'he fet un dit de somiar. Mireu que no he somiat a coses. Tu, Lloqueta, que m'has imaginat el que he somiat. Encara doncs, i quina gana que tinc. Que amb el tall del Palmir, que he arribat a somiar. Calla, qui deu ser aquest sabó? Quin fly de pa i pernil. Si ho mengés una miqueta, una mica, no sé com la naixerà. Ningú em veu. Noi, que és tendre. I que bo, i quin pa tan ben torrat. Vejam, si ho mengés una miqueta més, no s'hi coneixerà. Quin gust! Rovelló, on ets? On t'has ficat? No caig, ara es desperta. Rovelló, que també has dormit? Doncs ja he somiat més coses fins a les pastores deien més boniques que mai. Què et passa? Que no pots parlar? Sí que sembla que se t'ha enfat una mica l'altra. I això no ho pots fer a riure? De qui t'has vines ara? Que no ho coneixes? M'ha robat l'esmorzar. Doncs nosaltres estàvem dormint. No heu vist res? Jo no. I tu què tens? Vaya, ensenya'm o tens coques que caigui a terra. Vols dir que no tens coques que caigui una tallada? I per què li ha de caure una clotellada? Com que has esmorzar? No ha sigut res, mira. Ja se t'ha passat amb el queixal? Sí, ja no està res. Era aquell d'aquí abans que tenia corcat, saps? Però ja m'ha passat. Sí, vaja, res et fa Tu, jo el que va passar com Com vas? tu t'has menjat els esmorzar. Però és que pensava que era meu, perquè també era pa i pernil com el teu. Això, doncs, dona'm el teu. El meu què? Esmorzar. Però jo parlava de quan era petit. Una vegada la meva mare també em va donar un de pa i pernil com el teu. Ara m'has paparàs. No li facis res, Jeremías. El Rovelló és un bon xicot. Si no fes que és una mica o l'altra, però ja t'ho motive i el ja m'he tornat molt. A què t'enfadaràs, Rovelló? Sí, però quan he sentit aquella olor... Que no torni més, No tinguis por. Llàstima que l'he hagut de llançar mig mastegar. El Didi, Sí, potser també tens que solucionar de demà, potser. el Didi dimoni. Aquí, Lucifer! Aquí, fúries de l'infern! Ja has cridat prou. Maleït sia! No cridaran a veu, perquè avui és un dia dels que els segles faran fe. Atura'n Satanàs i amaga, que avui va ser rabiat per anunciar la gran nova. Que el misteri s'ha complet. Ofega-te de ràbia i amagueu-vos triestes. En el mig de les tenebres, en el fons del vostre cor. Clavat a Penny! Noi, que fot la teva clavada, perquè si ara
preguntar, oh, i ara no puc, i quines que poques sento els peus, ara la mare se'm comença a fer por, ai, que el tren es mou tot tremola, això salta el dimoni, diu, què? A l'infern! Auxili, res, salveu-me! Rovelló, on ets? On t'has ficat, Rovelló? Ara és la nostra, a l'infern tu també! Ja m'ho pensava, ja, que no passaré en blanc fins que ens l'esgléssiu, bèstia. Encara no vull aquest oli maleït? Ja cal ja estarà. Ja ho tens ben entès, tant com ho vulgui a la caldera, doncs. No sentiu, què? Prou que el sento, però no els hi sortirà bé com es pensen. Per què ho dius això, miserable, que no em sortirà bé? Perquè tot arreu, abans de tirar un sol a l'Igullent, ens farinen i veig que vosaltres no ens cuidem. Dóna pressa al foc, com si vull ensenyar si surt bé o no. No cal que doni pressa, no, que jo ja m'ho penso que li sortirà bé. Com vols no tenir aquests jocs d'olles tan ben instal·lats? Això no són olles! Ah, no, doncs què són? Són les calderes d'en Pere Botero. Què diu ara les calderes d'en Pere Botero? Ai, pobres nosaltres tant com en fèiem quan era petit i me'n parlaven. I ara saben que em faran prendre un gat. Dóna pressa al foc, que vull sentir-los gemegar. Home, si només és per això, ja li gemegaré ara mateix. Abans del que tu et penses gemegaràs. No sentiu? Ai, ara sí que estem fregits. Home, l'Igullent de la Caldera, quina fila que farem. L'oli ja vull. Molt bé, vejam, que estigui tot a punt. I quin punt, i com qui cal nas, Més ens picarà de l'Igullent. Agafeu-me vosaltres aquell, que jo m'encarrego del més perillós. Cap a la caldera. No m'estireu tant com el museu de Roma. Prou contemplacions. No us sortireu amb la vostra. Ara veuràs. Està tot a punt per aquell primer? Doncs a la una. Espereu-vos! Maleït. Sí, Jesús. Maledicció! Qui els agafa ara? Però l'estat no s'espanten així? Miserable, com vols profanar el foc de l'infern amb aquest nom tan avorrit? Ara ho entenc, és el nom de Jesús que es justifica. No, home, no. Si és el punt que se'm pica el nas. Obert. Sí, Jesús. Maledicció! Si crida aquest nom per tercera vegada, aquí dins estem perduts. Abans que el meu poder ha triomfat. Que rebenti la caldera. Ai, que m'ha vingut un altre. Poders infernals, ajudeu-me que rebenti la caldera. La una, les dues i a les... Sí, Jesús. Altre cop se'l triomfa del teu engany, Satanàs, i fins entre les tenebres ens podem derrotar. Proclamat amb l'escrita que cap poder predicar contra la força invencible del poder celestial. És inútil tota esperança. El que t'ha liberat, Lluquet. Ell assegurarà que no estem que tenim por de res. Lluquet és jove, Lluquet tot molt brut. Ens ha pogut fer molt eixerits. Passa, marida, i no em quedes prou de quietes. Ja veieu, els xais estan molt esbarats. Ara, està molt de els xais. ja. Avui matem, ara s'acosta. Què cal fer? Vinga, és molt senzill. Ara teniu la barretina. Ara, la vostra samarra per la meva. Ara, amb la barba de llarga blanca, em faig una barba com
I ara jo de us allà del que t'arrossa, que no se'ls vegi la cara ni tan sols el vestit. I tu, Isabel, el que he de dir va rebre la visita i quan la demani el seu pare em visitament. A tu, tampoc perquè... Tot arreu vaig de trobar aquest maleït Lluís. Desitjo que l'orquis ben fons fins a migdia. Així no hi haurà perill que visi abans. Però qui ets tu? Soc la filla d'en Josep. Ah, ell buscava. Digues, on ets? Si voleu l'avisaré. Sí, avisa, que l'haig de veure. Què em demana? Digue-li que el seu amic que va matar el llop ara fa un any. Ara hi vaig. Tranquil, que dormia amb el bon espantar. Suposo que et reconeixes. No vegem la cara més coneguda, a veure aquests ulls on... Te'n vas recordar? No, encara. Ai, caram, jo diria, us conegui tant mateix. Ja prou de parlar. El terme avança. Podries tapar. El terme? Sí, amb el terme d'agafar ara un any. Doncs no recordo perquè jo ho he apuntat. No és passant romancer el dia que et vaig portar la pell de llop mort? Ah, sí, ja m'he recordat, sí. No hi va ser una bona hora perquè no era un fracàs cada dia en cap, no el vaig enregistrar. Doncs ara vinc. Ja suposo, ara ja us vaig cobrar. Digue-vos rosegar-te el foc infernal. És carbó d'alzina, gas, electricitat. És del que em dóna la gana, però et mos que puja el nas. Jo ho deia perquè, caram, podia intentar de gastar carbó d'alzina que ja han tingut per gastar res i que puc donar barat. No he vingut avui per comprar, sinó per arrossegar-te el foc infernal. Ara és el punt de migdia, d'aquí mig minut ja està. Però n'has de precisar a qui busques perquè el nom es pronuncia. Et busco a tu i prou que omplines. El nom per acabar, A tu ja et sé qui cerco. Jetset, doncs no hi vas enredat. Jo no Jetset, ni ganes, ni ho seré, ni mai ho he estat. Veus aquesta barba? És llana, m'entens? Esclar, ets el Lloquet, i serà-la. Ai, on puc insultar? No fa res el Jetset d'haver-se aquí presentat. Tu li has criat. Jo? Mentida! Tinc res més, Simònica, i has manat que els més fondo. Jo ha sigut una planxa que tothom li pot passar. Ah, altre cop així burlat. Isabeló, mira corrent! Que hem passat ben per on és? Venim començant. I el dimoni. Et sentit que hi foc pels queixals. Despertem el pare. Pare, desperta. Em fet se n'ha sortit. On soc? No estic pas al carrer. Ja està tot arreglat, pare. De segur no m'enganyeu? A ell sí que l'hem enganyat. Oh, gràcies a Déu, s'ha acabat amb el son. I en Lloquet, tens moltes gràcies. Digues les gràcies. Ui, que Jeremies, on ja somiu? Això sí que és una cosa mai vista. Que sembla que es fa de matí, això, quan tot comença la nit. Això sí que és una cosa ben rara. I no sents els ocells? I tant que el sent. Què deu passar? És una cosa ben estranya. Va, avisem els companys perquè vegin aquesta meravella. Deixeu-lo estar, no crec que ningú es desperti fins demà. Companys, Isabeló, Jetset, desperteu-vos! Música, sents? Això és obra del cel, i et desperten com si anàvem a pols molt dormir no serveix per res. Quin per estar? No m'hagués de fred. Maledicció! Tothom és gran tira pel terra. Confusió! La naixença celebrem que el Jesús és benvingut i el nostre cor commogut. L'adorarem a Betlem per la nostra salvació. Glòria a Santa Maria, fill del nostre Senyor. He sentit encara remou el cor a tot d'alegria.
esmorzarem, a Belém esmorzarem, Jesus adorarem, Jesus adorarem, e amasarem. Na minha capa caminhar, na minha capa caminhar, na loja da fundar, na loja da fundar, oi, ela fala. Sacerdote ensinará, sacerdote ensinará, na boca pouco, na boca, mas capaz. És veritat que ja és clar, quan el vent ens despertar, quan el vent ens despertar, el valent hem d'anar. Amb gran alegria i amor celebrem el dia en què el Diví Senyor va néixer en alegria. Si no teniu més tresor, oferiu-lo al vostre cor, l'alegria dels pastors després. Ara arriben els tres reis, amb gran alegria, adorant el rei del cel, en una establia. Li ofereixen tres presents, com són or, mirra i encens, a la Mare Pia, a la Verge Maria. Mercès per participar d'aquesta nostra alegria. Jo també us vull agraciar per fer tan vostre en aquest dia. Visca, visca, Jesuset! Visca, visca, l'infant de